som Coriolà, venim de Premià de Mar, al Maresme, i fem una música que essencialment és pop, però amb elements folk i de vegades rock. El grup va néixer a finals de 2011, quan jo vaig tenir un gran canvi a la meva vida. Vaig decidir fer noves cançons per primera vegada en català. I una vegada les vaig tenir fetes, vaig cridar el Miquel Oró, que és el bateria, i el Xavi Oró, i junts vam gravar la maqueta. Digue'm que va ser veritat. Digue'm que tot... La primera maqueta que vam fer, i ara a l'EP, que és com un pas més enllà, sí que tenen una simbologia molt de flames, de cendra. També hi ha molta aigua, però bueno, bàsicament això, no? Flames, per això es diu l'escalfor. I tot va començar, aquesta simbologia, aquests conceptes, com una manera de representar la crisi de la qual va néixer Coriolà. Que va ser una crisi meva, personal, això, sense feina, tornant a casa dels pares, tot això, però també cremant un estil de vida, no? Un estil de vida que ja no em servia, un estil de vida de 8 hores diàries a una oficina, de pràcticament no tenir temps per tu, de no escoltar la veu interior que et diu fes això i de callar-la durant massa temps, no? Doncs de cremar tot aquest estil de vida i de les cendres fer alguna cosa nova. També el foc és una cosa que, com a símbol, vull dir, està molt bé, no som ni els primers ni els últims a fer-ho servir. Et diran que no ho vas dir del tot. Amb el Sona Nou hem notat molts canvis. Hem notat sobretot la difusió i l'exposició que et dona, no? Que primer és progressiva i després és molt bona, no? Et col·loca a llocs molt bons on la gent comença a conèixer-te i sobretot també on comences a conèixer a gent de la indústria, que això és una cosa que no hi penses però després és molt important. Però també hem notat el canvi amb com hem crescut, no? Que ha estat un creixement bastant accelerat. Nosaltres hem fet amb 9 mesos hem fet la feina que potser podíem haver fet en un any i mig, o dos fins i tot. Sí, estem oberts al canvi, a l'evolució de la maduració, sobretot també perquè som un grup bastant jove, tenim només un any de vida, així que hem de madurar.